Plantes de flor. Què planto aquesta primavera? Gaudiu del plaer d'una primavera plena de flors al balcó, la terrassa o el jardí de casa. Entre la gran varietat de plantes de flor que hi ha als centres de jardineria, n'hi ha moltes que floreixen abundantment, des de la primavera fins a la tardor, a canvi de poques atencions. En aquest vídeo us recomanem plantes especialment resistents a la calor. Moltes d'elles fins i tot suporten bé la falta d'aigua. Algunes són anuals i es llencen al final de la temporada, però d'altres poden conservar-se d'un any a l'altre. Les petúnies i les sorfínies i les calibratxoes de port penjant són una aposta segura. No només floreixen copiosament, sinó que, a més, resisteixen les altes temperatures com poques altres. Al vostre centre de jardineria descobrireu varietats noves cada temporada. Els geranis i les gitanilles no necessiten presentació. Són un clàssic que es renova cada any, amb varietats amb més flors, més acolorides i més vigoroses. Per cert, coneixeu el gerani Randy? Fixeu-vos quines flors més boniques! Aquesta varietat resisteix com cap altra la calor i la falta d'aigua, i fins i tot la papallona del gerani. Si voleu abundància de flors penjants, no n'hi ha cap com les verbenes. Són perfectes per a jardineres i testos penjants. La seva gamma de colors és molt extensa. En teniu moltes per escollir. Les flors simples o dobles de les alegries són pur color entre un fullatge d'aspecte tendre i sucós. L'alegria de la casa prefereix un lloc en semiombra o ombra. La guineana, en canvi, també viu bé al sol. En forma de trompeta i color carmí, rosa fort, magenta o blanc, les flors de mandevilla, dipladènia o gessamí de Brasil s'obren entre brillants fulles de color verd fosc. Aquesta preciosa trepadora també es pot cultivar com a mata compacta. Quan comença el fred, s'ha de posar en un lloc temperat. El morrissà bord, d'origen mediterrani, produeix una floració que sembla escuma. Les flors, molt petites i generalment blanques, morades o porpres, desprenen una agradable olor de mel. Entre les begònies de flor n'hi ha de flors senzilles, semidobles i dobles, petites, grosses, amb pètals allargats i forma alada i en una àmplia gamma cromàtica. El fullatge és especialment bonic. Ho tenen tots. I què es pot dir dels clavells? Als centres de jardineria hi ha moltes col·leccions de clavells i clavellines de flors simples, semidobles o dobles, blanques, vermelles i de tots els tons del rosa, amb barreges d'allò més diverses. I tot això sense perdre el perfum típic del gènere. Entre les plantes en flor de primavera-estiu, poques poden competir amb els vidents. Les abundants margarides grogues, bitons amb taronja, blanques o en duet amb porpra o rosa atrauen amb força les abelles i les papallones i converteixen els balcons i els jardins en espais plens de vida. Podeu combinar totes aquestes plantes en jardineres o en testos, jugant amb el color de les flors i la forma de les mates, més compactes i arrodonides o penjants. Aconseguireu composicions espectaculars. Per això busqueu una jardinera o un test gros. Escampeu una capa de graveta o putzolana volcànica per assegurar un bon drenatge. Apliqueu una capa de substrat específic per a geranis i plantes de flor o universal. Extraieu les plantes dels testos i disposeu-les a la jardinera com més us agradi. Ompliu els forats amb substrat i premeu-lo amb les puntes dels dits. L'últim, regueu abundantment perquè el substrat quedi ben adherit al pa d'arrels de les plantes. Totes aquestes plantes gaudeixen del sol i de la calor. No descuideu el rec, però tampoc no les embasseu. Regueu-les quan la capa superficial del substrat es vegi seca. Eviteu mullar les flors i les fulles. Cada 15 dies poseu-hi adob per a plantes de flor ric en potassi. Així afavorireu una floració abundant i prolongada. Recordeu que també disposeu d'humus de cuc que s'escampa sobre la terra a començaments de la primavera o de la tardor per a aportar adob orgànic. Les plantes esmentades són resistents a les plagues i als fongs sempre que tinguin les condicions de cultiu adequades. En tot cas, reviseu-les periòdicament, sobretot els geranis i les gitanilles, i apliqueu-hi el fitosanitari que us recomanin al centre de jardineria. I ara, a gaudir de les flors!